Si sou d'aquelles persones que us encanta menjar verdura, avui us donaré un petit truc per convertir les restes vegetals en adob orgànic. Necessitareu una batedora, que pot ser la que utilitzeu habitualment per cuinar, ja que es tracta de productes vegetals i per tant és completament net i segur. Torno a insistir, és molt important que siguin exclusivament restes vegetals, ni carn, ni peixos, ni cap altre menjar que tingui molts greixos i que per tant pugui dificultar el procés de compostatge, a part de que ens faria molta pudor a casa. Es posen les coses que anem a reciclar a dins del pot i afegim aigua. I triturem. Ara només cal que llancem aquesta mescla a les plantes directament al terra, però, òbviament, no ho hem de deixar a la superfície. És molt important que agafem la terra i ho enterrem. Així ens assegurem que no hi hagi insectes i que els microorganismes que viuen a la terra siguin els encarregats de fer el procés de compostatge. També podem aprofitar, com aquí, restes de cafè i sempre, insistim, productes que siguen no cuinats, restes de verdures. També s'hi poden posar les closques d'ou. Fer aquest tipus de compost domèstic és completament segur, ja que al no ser un producte químic no podem matar les plantes d'una sobredosi. A l'haver-ho triturat i a l'haver-ho mesclat amb aigua, accelerem el procés de compostatge. El que normalment podria tardar un parell de mesos a convertir-se en aquesta matèria orgànica, ara, amb un parell de setmanes, ja ho tindrem a punt. Veureu com les vostres plantes de seguida us ho agraeixen.